Estimat germà Quim, la nova és escueta, condemnat a mort. Han portat a terme una venjança irracional. Seria molt difícil exposar els meus sentiments en aquests moments. Fàstic. Fàstic és el que sento. Accepta aquestes línies com a afirmació dels meus sentiments vers vosaltres. Jo he trencat amb tot i accepto les meves responsabilitats. Sang que es vessarà, però no inútilment. Bé, xiquet, tot el que possiblement podria dir-te va dins d'aquestes línies i en la tristesa del vent. T'estima? Salvador Puig Antic. Salut i anarquia. Que a cap país del món existeixi la pena de mort. Oblidar una injustícia ens condemna a repetir-la.